Són algunes de les 15 cases que l'Ajuntament té previst enderrocar en el marc del projecte del Parc dels Tres Turons, un pla per crear un gran parc de 123 hectàrees que unirà els turons de la Rovira, el Carmel i la Creueta del Coll i que afecta un total de 295 habitatges. Els enderrocs imminents han motivat la creació d'una plataforma que aposta per fer un parc mixt on convisquin els habitatges amb el verd urbà. Queremos desafectar estas casas, como han sucedido en los últimos años en otros barrios de la ciudad de Barcelona, y poder hacer entender de que el problema de verde de la ciudad de Barcelona no somos las 300 viviendas afectadas por este proyecto urbanístic. Segons l'Ajuntament, les finques que s'han d'enderrocar són propietat municipal i la majoria dels inquilins ja van ser reallotjats o indemnitzats, però en algunes cases del carrer de Mühlberg encara hi viu gent amb el contracte de lloguer extingit i sense haver estat reubicats. La plataforma demana una taula de concertació amb el consistori per resoldre aquests casos. Para ellos estas fincas tienen que ir al suelo, sí o sí, y que la actuación que va a haber sobre el terreno que quede de estas fincas desaparecidas sea el mismo que sucedió en la calle Mühlberg hace 10 años, es decir, actuación cero, que crezcan matorrales, que crezcan arbustos. El 2010 el govern municipal va modificar el Pla General Metropolità de 1976 per desafectar 476 habitatges. Ara els veïns que segueixen afectats esperen tenir la mateixa sort, tot i que l'Ajuntament ja té enllestit el projecte dels blocs per reubicar les famílies a Can Baró. Era la que nos cobraba a todos. Subíamos todos a